Penya, anem a parlar de pasta. Sí, de fucking money, man! I és que la gestió de la pasta en el cooperativisme no és com en la resta de projectes empresarials mercantils. Per què? Doncs perquè les cooperativistes, quan hi ha beneficis, excedents en llenguatge cooperatiu, poden decidir reinvertir-ho en el projecte. En altres paraules, es decideix de manera democràtica on va a parar cada partida. En les cooperatives no tothom cobra el mateix. Ara bé, moltes cooperatives treballen per tenir un límit de l'escala salarial de l'1 al 5. Què significa això exactament? Doncs això significa, estimats i estimades, que cap soci o treballador pot cobrar 5 vegades el salari de qui menys cobra en una cooperativa. És més, la majoria de cooperatives se situen en una escala salarial d'1 a 3, permetent que hi hagi menys injustícies. Perquè al final del dia no hem treballat totes les mateixes hores? I una cosa més, què passa amb la famosa bretxa salarial? Homes i dones haurien de cobrar el mateix per la mateixa feina, oi? Doncs a Catalunya estem molt lluny de que passi. Concretament, a un 19,51% de fer-ho possible, que és el percentatge de més que cobren els homes respecte a les dones aquest passat 2024. Segur que penses que el cooperativisme som éssers de llum i hem solucionat aquest problema social, perquè som així de xulos. Em sap greu, però no. Les cooperatives encara tenim molta feina en aquest sentit, degut a les múltiples problemàtiques socials a les que ens enfrontem les dones. Això sí, en el cooperativisme, aquesta bretxa salarial és inferior degut al control democràtic de les cooperatives i la mirada feminista del nostre model. Si encara creus que el cooperativisme no va de treball digne, parla-ho amb el cap de la teva empresa i aconsegueixes parlar-hi. Visca les cooperatives!